de la falla gran ha estat integrat per Joan Blanch, artista faller i dissenyador, proposta per la Federació de Falles amb Ingeni i Gràcia, Daniel Salvador, dissenyador i soci del taller faller Imaginarte, taller creatiu, proposat per l'Associació Professional de Dissenyadors Valencians, Marta Querol, escriptora, màster en Enginyeria i Gestió de la Qualitat i fallera major de València de l'any 1988, proposta pel Gremi d'Artistes Fallers de València, Maria Zárraga, doctora en Belles Arts i professora d'Escenografia del Departament d'Escultura de la Universitat Politècnica de València, proposada per el Cercle de Belles Arts, i Rosa Yagüe Perales, vicedegana de Cultura de la Facultat d'Economia de la Universitat de València i professora del Màster de Turisme, proposta per la Universitat de València. Pel que fa a la falla infantil, ha comptat amb la participació de Sergio Alcañiz, valent, artista faller, il·lustrador i dissenyador i escultor, proposat per la Interagrupació de Falles de València, Paula Pérez i de la Nuza, il·lustradora llicenciada en Belles Arts i màster en animació, proposta per l'Associació Professional d'Il·lustradors Valencians, Sento Llobell, dibuixant i professor en la Facultat de Belles Arts, proposat pel Gremi d'Artistes Fallers, Maricam Beiber, proposta per l'Institut Universitari d'Innovació Educativa i Creativitat, i Jaume Chornet Roig, professor del Departament d'Escultura de la Facultat de Belles Arts i director de la construcció. Ells van tindre la difícil tasca de triar un projecte infantil entre els 5 presentats i el projecte de la falla gran entre els 4 presentats. Avui volem conèixer de primera mà com són aquests projectes i a banda de presentar-los anem a raonar, anem a fer tertúlia amb els artistes i col·laboradors. Farem col·loqui per això, per a conèixer de primera mà i perquè ens expliquen com seran les falles municipals, les falles de tots. Per tant, és moment, en primer lloc, de conèixer el treball de la falla, el projecte de la falla municipal infantil. Per això, crida els seus artistes a Anna Ruiz i Giovanni Nardín. Abans de descobrir el projecte, crec que Anna volia dir-nos unes paraules, veritat, Anna? Sí. Endavant. Bona vesprada a tots. Perdoneu un poquet perquè, clar, això impressiona molt, però anem a intentar fer-lo el millor possible. Jo volia comentar, abans de destapar res, que la selecció d'aquest projecte, la veritat és que ha portat molta polèmica. Jo crec que per dues coses importants, i és que la nostra manera de sentir les falles és diferent, i una altra és que durant 9 anys han fet la falla les mateixes persones i el canviar, fer un canvi és algo que costa molt d'assimilar, però la polèmica va continuar perquè nosaltres no anem a desvelar la falla en si, com serà, però vull explicar-vos el per què. N'hi ha dues maneres d'entendre, per exemple, l'escultura i que ens ve molt bé per entendre el que són les falles, o les diferents maneres d'entendre les falles. Una d'elles és que una manera més clàssica és que la forma, quan una escultura d'una manera clàssica, la forma el que fa és que explica directament el missatge. I existeix una altra manera i és que forma, contingut, interactivitat i espai fa que se complementen uns en altres. Aleshores, dibuixar això és molt complicat. Se quedaria cuis, per així dir-lo, per dir-lo d'una manera molt senzilla, molt directa. Aleshores, per exemple, hem fet 2 esbossos, però perquè entengueu, ningú d'ells va ser la falla, no confoneu, perquè no va ser així, però sí que són la idea. Sobretot el segon, en el que nosaltres estem més identificats. Vaig a destapar un primer esbós per a que vegeu que existís una manera clàssica, on vaig a recolzar això, on veieu tots els elements que veieu així, podeu identificar-los. És molt fàcil tindre una lectura, però vos quedaríeu només en allò que esteu veient, no aniríeu més enllà. Aleshores, nosaltres sempre treballem en les idees i aquesta és en la que nosaltres ens sentim identificats. Aquesta serà una part del projecte i aleshores, ara després, xerrarem en Alejandro i podrem descobrir un poquet més.
Bueno, pues anem a xerrar, no? La veritat que sí. Bé, Anna Ruiz, com sabeu tots, és artista plàstica, llicenciada en Belles Arts, Plantes Falles des del 2002, si no m'enganyi, hem pogut veure el teu treball a la Comissió Quart Palomar el 2002, el teu treball també en Mossèn Soler i Corona des del 2008 al 2012, i també tenim mostra dels teus treballs a la plaça de la Mercè, plaça de Jesús o a Lepant, Guillén de Castro. I Giovanni, què tal Giovanni, com estàs? Ja s'ha passat el susto o què? Sí, ja s'ha passat. Això és començar, això és com sempre, una vegada comences ja. Sí, sí. Llicenciat en Escultura per la Facultat de Belles Arts de València i diplomat en Escultura per l'Acadèmia de Belli Arti. Sí, de Belli Arti. De Belli Arti, la meva entonació en italià, bé? Sí. M'alegre. Correcto. D'Urbino a Itàlia. Planta Falla des de 2011. Correcto. I hem vist el teu treball a les comissions Lepant, Plaça de la Mercè o Ribesant, o a la comissió de Ribesant. Exacte. Molt bé, doncs anem a raonar, descobrir i... Y hablaremos de unos chiquillos que descubren y se acercan a la fantasía gracias a la descubrida activa la imaginación, y entonces empieza el sueño. Com és el somni. I què és el que voleu mostrar, Anna? Quin missatge voleu fer arribar? Bueno, pues... Està encès? S'escolta? S'escolta? Si no, que dius el meu. Jo crec que sí. Bueno, agafem este. Bueno, sobretot, com apuntava Giovanni, anem a parlar de la fantasia, però a millor la fantasia és un tema que se sol utilitzar molt, no? Però anem a donar un passet més enllà perquè el que volem parlar és de la importància que té la fantasia. I per què dic això? Pues, n'hi ha una frase que descobrirem i que la comentaren també al jurat d'un autor italià, Gianni Rodari, si no m'enganya, que deia algo així com que hauria d'existir una fantàstica, al igual que existís la lògica, perquè entendríem, començaríem la cita sencera, se la sap millor Giovanni que jo, però més o menys deia que si aplicàrem la fantàstica, esto es el bloqueig total d'estar així davant. Bueno, estas cosas pasan, tranquil. No puc evitar-lo, la veritat és que sempre me passa igual. Saps dir la... Tranquil. Sí, bueno, si existiera una asignatura de estudio que se llama fantástica, igual que existe la lógica, tendríamos acceso a lo que es la creatividad, que es la invención. Se descubrirá el inventar, y entonces se nos abren nuevas puertas. También hay que recordar que justo es a raíz de la fantasía es que hemos avanzado y evolucionado, porque la fantasía es aquello que te hace, a través luego también de la imaginación y todo eso, te hace visualizar aquello que no existe todavía. Y entonces todo aquello que se ha ido descubriendo a lo largo de la historia del ser humano viene de la fantasia. Però estem parlant de fantasia, estem parlant d'imaginació, sobretot en el cap dels nanos, que mitjançant la lectura, a partir d'ahir se fan el seu món, per el que han llegit, per el que han vist, però sobretot per el que han llegit, sobretot de contes infantils i novel·les infantils. En quins contes s'heu fixat vosaltres? La veritat és que hem fet una investigació ampla que hem anat des de contes molt més clàssics a alguns més recents, i que el que ens interessaria és difondre-la, no? Poquet a poquet anirem a anar descobrint al llarg de l'any, perquè no hem fet una presentació a l'ús, però sí durant l'any no anem a mantindre el secret fins al final, sinó que anirem assenyalant, ensenyant un poquet allò que anem construint i que volem remarcar. I entre això estaran els diferents contes, que anem des de molts molt més clàssics com Pantagruel i Gargantua, o Les clafamuntanyes d'Enric Valor, o Julio Verne, no? N'hi ha molt dispars. I, clar, el que veieu així és aquests nanos que una vegada s'han introduït en aquest món de la literatura, el seu cap ha començat a bullir i comencen a sorgir els seus personatges. Aleshores, aquests nanos estaran adentrant-se en aquest món fantàstic i nosaltres anirem descobrint la literatura a través d'ells. Com veieu, explicar això sembla un poquet estrany per als nanos i sembla que no sapiguem explicar-lo, però no se tracta d'això. Se tracta
de veure el projecte sencer, que és com millor s'ha percebit les coses. A vegades, quan intentem explicar les coses tant, se perd un poquet de màgia, i sobretot és per els nostres nervis, que a millor no sabem arribar tan directament. Además, quería añadir que el mismo título, que es Descubrir y Redescubrir, es porque no solo los niños, como son nuevos del mundo, ¿no? Están creciendo, entonces no tienen la experiencia, van descubriendo cosas, van descubriendo libros, van descubriendo a través de los libros otros mundos. Y luego estaremos nosotros los mayores, que como ya hemos descubierto el mundo, pero quizá nos hemos olvidado de él. Entonces, o por lo menos nos hemos olvidado de la fantasía. Entonces, tenemos que redescubrir, aprovechar este momento para redescubrir eso. Entonces, de allí un poco viene esto de descubrir i redescobrir. Bé, he desvelat un poquet del projecte, tampoc voleu desvelar, no? Massa més, no? Poquet a poquet heu comentat que anirem desgranant, però tal com ha començat a anar a parlar, donant-hi explicació abans de girar l'A3 i de veure una pinzellada del projecte, que està clar és que anem a tindre una falla diferent a lo que s'ha plantat en els últims anys a la plaça de l'Ajuntament. Què significa per a vosaltres? És un repte i què penseu de les diferents opinions que se van a donar? Pues, per suposat és un repte, no? Perquè en realitat quan fiquem un treball al carrer sempre és un repte, no? Perquè és quasi una responsabilitat molt gran intentar contar algo, transmetre algo i que la gent pues, el percebisca el més divertidament possible, sobretot en aquest cas que és una falla infantil. I en quant a la polèmica, pues, sí, és normal, és perquè la nostra estètica, com he començat al principi, com he dit, és una manera de sentir diferent, que no és que no siguin falles, sinó és que nosaltres les sentim d'una altra manera. Aleshores, crec que el fer la falla en l'Ajuntament ens dona una oportunitat de mostrar la riquesa d'aquesta festa, no? Que no hem d'oblidar-nos que és una festa per a tots i per això n'hi ha moltes maneres de pensar i això és fonamental, que tot el món se pugui sentir identificat alguna vegada en la falla de l'Ajuntament. Quiero añadir también que una pregunta, ¿no? Además, respecto a la polémica, ¿no es parte de la esencia de las fallas levantar polémica? Si no hubiese polémica, igual no pasaríamos de ella, ¿no? No está en la naturaleza de las fallas tener esa carga crítica y mover comentarios y levantar polvo. Bueno, a mi més que polèmica m'agraden diferents opinions, no? Tampoc és qüestió. Sí que és veritat, he utilitzat aquesta paraula, però millor són diferents opinions, és cert. Molt bé, ja per acabar, per què voleu que la vostra falla siga recordada? Per què vos agradaria que la vostra falla siga recordada? Que se quede en la ment tant dels xiquets, que evidentment és el públic directe de la vostra falla, com els que no som tan xiquets? Pues, sobretot és, en aquest cas, que jo crec que hem elegit la temàtica de la fantasia perquè se tracta d'obrir la ment, ¿vale? Crec que a vegades rebutgem directament allò que desconeguem perquè no estem relaxats, capaços de percebre altres coses. Aleshores, intentàvem fer hincapié en aquesta temàtica per aquest mateix motiu. Volem que la gent entenga que això també és una manera de fer falles i que n'hi ha molts llenguatges, no? Estem parlant ja per acabar, us vull preguntar una coseta més. Estem parlant d'una falla interactiva, els nanos, els xiquets, les xiquetes podran interactuar amb la falla? En principio la intención es esa, o sea, de romper un poco ciertos cánones tradicionales, bueno, ya han habido, pero de seguir con esta línea experimentando, o sea, introduciendo otras cosas. Entonces, creo que será uno de los puntos que trataremos, será eso. Molt bé. Alguna coseta més? Creiem que trencant aquesta barrera a vegades fa que la gent assimile més fàcilment perquè s'involucra, no? És crear un... Molt bé, doncs anem a conèixer ja el projecte de la falla municipal gran. Ara te dic jo, sí, no? Bueno, doncs donem... M'escolteu? Sí, no? Un fort aplaudiment per a Manolo García, Manol Algarra, on diga Manol Algarra, Julio Monterrubio, José Aguilar, que crec que no està, i Paco Pellicer i Marisa Falcó.
I Manolo García Fill, puja així a l'escenari. Bueno, ja tenim desvelada la primera incògnita d'esta vesprada. Anem per la segona, anem a conèixer la falla municipal gran. Manolo, per què me mires així? ¿Estás nervioso o qué? No te veo. ¿Eh? No te veo. Que no me ves. Perfecte, anem a tindre també alguna xicoteta demostració, a veure si Paco... Ahí estem, molt bé. Bueno, pues jo crec que en primer lloc la taula ahí vais de moment. Sí, ara la pujaré, no te preocupes. Manolo. Perfecte. Bueno, pues yo creo que lo primero es desvelar el proyecto. Manolo García, te puedes alzar, ¿no? Y aproparte ahí y desvelar el proyecto de la falla municipal gran. Venga, tírale y a la charrera. El que más tiene que hablar es Paco. Es Paco también. Bueno, va, pues Manolo y Paco. Buenas tardes. De momento eso es chirarlo, ¿eh? Ya guardarem. Anem a chirarlo. Vale, va. ¿Dónde está? No ha venido aún. Eso tiene que explicar a tu Paco, yo no. Bueno, pues el proyecto mejor lo cuentas tú, ¿no, Paco? Vale, a ver. ¿Cómo empiezo? No lo sé. Yo es que me explico más en la plaza, la verdad. Aquí se me va a dar un poco mal. El proyecto es Valencia-Calatrava, ¿vale? Entonces, la falla esta va de trabas que se han puesto Entonces, una de las trabas que nos pusieron fue la torre de telecomunicaciones de Calatrava, que no se llegó a hacer en su momento. Entonces, pues, la idea esta es de Paco, la verdad. Entonces, yo tenía una idea parecida, pero esta es muy buena. Entonces, siempre me había gustado levantar una falla, levantarla a tombe. Esta falla, la que han tumbado unos, por decirlo de una manera, pues la quiero que la levanten los valencianos. Entonces, esa falla que tendrá 40 metros de altura, quiero levantarla a tombe con 200 personas que ya serán elegidas. Ara anirem desgranant totes les dades que estàs dient, perquè 40 metres eso ya se me al tombe, pues ya me dirá usted. Sí, 40 metros. Es que quiero ir a récords y tal. Participación, de altura y tal. Y no sé, que ya me he acordado. ¿Y qué cosa? ¿Quién le paso la palabra aquí al amigo? Parlem en Paco. Dime. Paco Pellicer. Pasa. Ahora contamos qué es... Hola. Hola, Paco. Bona vesprada a tots. En realitat, hauríem d'haver descobert en una segona fase el dibuix, però bueno, ja que està vist, doncs està vist. València-Calatrava el que vol ser és una falla crítica, una falla irònica i una falla icònica. Per allò de que la ironia està en el mateix lema de la falla, la part icònica és precisament l'element que la constituís, que és la torre, una reinterpretació de la torre de Calatrava. En el projecte que varen presentar a l'Ajuntament, que és este, que podreu mirar ara, inclús si isquera el PowerPoint ho veuríeu, està explicada la filosofia, que és una falla vertical i el desenrotllament de la mateixa en horitzontal. La falla, per el seu estil i el seu disseny, volíem que estiguera sola, però clar, era massa arriscat fer una falla sense ninots. De fet, el plantejament és que hi ha un ninot baix, un xiquet menut, que està mirant cap amunt, pensant el que li queda per pagar i, en la part positiva, pensant que les generacions futures són les úniques que poden tornar a alçar un projecte com este. I els ninots, de fet, ixen de la falla en una cabalgada de 20 metres i sempre presentar el que són les traves negatives, que són les traves que molesten, i després la part positiva de la trava, fer coses importants. I en aquest cas,
la construcció de la torre suposa moltes traves xicotetes fetes escenificant que la Unió efectivament sí que fa la força i se poden alçar coses encara que siguen en l'imaginari del públic, perquè al final es cremarà i desapareixerà de nou. Per tant, aquesta és la nostra filosofia i tots els artistes que tenen nom i renom i són més que reconeguts li donaran forma a les idees que plasma José Aguilar en els seus esbossos, com ara veureu. I ahí em quede. Gràcies. I ahí te quedes, ara continuarem xerrant. Un aplaudiment per a Paco. Per tant, si voleu, comencem parlant de la torre, Manolo, perquè a més crec que ara vas a fer una tauleta que t'hem preparat ahí, alguna coseta. Hombre, como es un proyecto que parece, se ve un poquitín complicado de que para poder levantar los 40 metros, claro, mucha gente dirá, eso no puede ser, tal. Entonces, pues tuve que convencer al jurado con una maqueta que he hecho para que demostraros cómo la vamos a intentar levantar. Venga, pues, vale, Manolito, vamos para arriba. Aquí la ponemos ahí. Toma tú el micro, Manolo. Primero, hay que levantarla por parte, por supuesto. Entonces hay que hacer todo este paripé, que ya lo veremos, y esto sería la pieza de vareta. Entonces haríamos un caballete de 20 metros, y más otros 20 metros que tiene la pieza esa, serán los 40 metros que tendríamos. A ver, échalo más adelante. Vale. Metro por dentro. Hemos buscado toda la manera para que, por supuesto, no haya ningún peligro de ninguna clase. Esto siempre estará cogido con una grúa, por si acaso, no va a pasar el caso ese, pero siempre tiene que estar una grúa por seguridad, ¿vale? Entonces, estará suelta la grúa, pero cogida, ¿vale? Entonces, los pequeñitos. Bueno, esto empezaremos, en el principio, que es, si empiezan a tirar para allá, siempre se van las piezas cuando las levantan. Entonces, eso va a estar cogido con pared de arena fuerte para que no haya ningún problema. Y luego empezaremos a ir subiéndolo con palos de 4, 5, 6 metros. Iremos subiéndolo los 200 kilos más o menos controlado. Y conforme iban subiendo 1, 2, 3, pues iremos subiendo. Cada vez que levantemos, siempre está aguantado con las teses ahí. Luego, cuando empiecen a hacer fuerza estas, que estas son unos trus de aluminio, aquí van 20 personas, iremos ir subiéndolo poco a poco y ya cuando esté a esta altura ya empezarán a tirar las cuerdas, que habrán otras 40 o 50 personas en aquella parte. Es que en los dibujos se ve mejor, ¿eh? Pero bueno, empezarán ya a tirar, que también está todo muy seguro, para que cada centímetro que suba, si ponemos 1 centímetro, 1, 1, 2, 3, 1 centímetro, pues 1, tomamos una cerveza, y seguimos haciendo la pílula, ¿vale? Y eso nada, una vez que ya lo tengamos levantado, está todo también, que los planos se ven muy bien, aquí también, ¿eh? Ya está. No, pero eso no, sí, vale. Ah, ¿y saliendo? Vale. Vale, una vez que lo tengamos ya de pie, lo aseguraremos un poquito más. Ya te digo, siempre estarán tirando hacia los lados, delante y hacia los lados para que esto no se nos vuelque para ningún lado. Ya cuando esté que... Eso después. Ah, bueno, sí. Entre medias se irá haciendo una paella, que hay una cerveza que se nos la pagará, una paella de 500 personas para que la movida no tenga todo su valor. Dejamos la paella ahí. Vale, entonces cuando la tengamos así, ya empezaremos a montar la... ¿Soy yo? Vale. Cógelo, ¿cuánto lo di? Aquí pondremos unos quinales de cadena, entonces intentaré no gastar la grúa así, ¿no? Y con los quinales. Tenemos una pieza, tenemos la otra pieza aquí. Esta falla... Bueno, ya, es que si se montara así de fácil, ¿eh? Pues nada, así se aguantará la falla. Es una pieza que tiene 3 cierres, difícil que esto pueda volcar y tal. Esto solo se hace para poder levantar a tombe. Y no sé qué más quiero. Bueno, luego veré la paella de 500 personas y por supuesto todos los que tienen de la cuerda o levanten o eso tienen que ir
con un blusón que el patrocinador de cerveza también no lo va a otorgar. Y también el pañuelito, por supuesto. Pañuelito y el blusón. Si no, no pueden tirar de la cuerda ni levantar la tombe. Y espero que le guste a todo el mundo. Ahora mismo igual no gusta mucho, pero os aseguro que luego sí que os va a gustar muchísimo. Porque no va a ser exactamente eso. Esto es todo redondo, va todo con chapas teñidas y va a estar muy bonita. Y luego la iluminaremos también. Y nada, y hacer preguntas, que quiera. ¿No? ¿Qué, Paco? ¿Tienes que decir? Paco. ¿Se me ha escapado algo? Mucho, ¿no? Bueno, Todo lo que iba a decir y no he hecho nada. una vegada està plantada la falla, com ha demostrat Manolo. Lo que volem fer, efectivament, és una falla. Cap experiment, simplement una falla alçada al tombe. El que passa és que la dimensió que té és com per a que tinga que tirar de la corda molta gent, com ha dit Manolo. La falla, a partir d'aquest moment, es muntarà, continuarà en una passarel·la que és la cabalgada de les Traves. Per a mostra anem a ensenyar-vos com comença esta cabalgada i com acaba. I això serà, efectivament. En proporció és això. 20 metros de pasarela. Com totes les cabalgades, les processions i demés, l'obrirà la parella de la policia local, de Gala, en este cas muntada sobre uns cavallets de fusta per una de les traves que tenim últimament en la ciutat, que és la trava de no poder traure animals en les cabalgades ni en les processons. Per tant, així s'obrirà la cabalgada. Després n'hi haurà més traves que anirem presentant a poc per tal de que no siga de colp i perquè no cabia en l'esbós realment. I una imatge que no queda nítida no ens agradava que fora la imatge de l'esbós de la falla. I sí que podem dir que, com totes les cabalgades, processons, etc., la banda serà la que faça de conclusió d'esta cabalgada, de la desfilada. Per què una banda de música? Primer perquè està sempre, i després perquè volem expressar la part positiva de les traves. El lligam que té, l'exemple més clar, el lligam que té i la força que té un lligam com este és una banda de música. Cadascú porta un instrument i quan toquen tots alhora sona bé. Això és el que volem fer precisament nosaltres. Tots, cadascú té un estil, una habilitat i una facilitat per a fer coses, però la idea és que tots junts puguem fer una falla que agrade al 80% de la gent. I en això ja estaríem contents. I avançant-me a una pregunta que has fet abans, la falla no volem que siga la més gloriosa en el 2017. Volem que siga d'ací 20 anys una falla recordada. I això ja seria un èxit. Y ya está. No, ya está, no. Aquí están los compañeros y amigos que han venido. Bueno, ya os ha presentado. ¿Queréis decir vosotros algo? Bueno, no es que quisieran hacer la falla, sino les obliga un poquito, la verdad. La verdad que me he pasado con ellos, ¿no? ¿Cómo lo Julio? ¿Puedo decir algo? Nada, Manolo. Julio, tírale. Toma, Buenas tardes. Pues nada, decir que Manolo me comentó la idea, me propuso colaborar y ante un proyecto así y una persona como Manolo, pues para mí es un honor y un privilegio participar en este proyecto. Gracias. ¿Tú, Manolo? Manolito? ¿Puedo decir algo? Bueno, pues Manolo no me obligó para nada. Yo conocía el proyecto desde hacía un tiempo, antes de que me solicitara colaboración. El proyecto me parece fantástico y sobre todo me parece muy singular, por desgracia en esta ciudad desde hace muchos años, por lo participativo que es para la gente. Tenemos las fallas últimamente respetando un poco todos los gustos sobre fallas como objetos que se visualizan. Y esto es una falla que desde la planta hasta cómo se van a desarrollar las escenas va a colaborar la gente, un poco como la historieta belleta y también alguna sorpresa que no hemos contado y tal que aparecerá. Entonces no me tuvo que obligar para nada, me sentí totalmente halagado de poder participar en este tipo de proyecto. Y nada, muchas gracias.
Manolo. Bueno, buenas noches. Yo, quien no lo sepa, yo soy un colaborador asiduo de Manolo García. La verdad es que no, ni tan siquiera me pidan si yo voy a participar o no. Directamente me meten en el proyecto. Que conste que yo, cuando me presentó el proyecto, y no este, sino otro anterior que tenía, que luego descartó por este, yo ya le dije que aquello era una locura. Y me presentó este y dije, esto es más locura todavía. Pero bueno, lo mismo que me convenció a mí, creo que ha convencido al resto. Es un proyecto que Manolo tiene una ilusión bárbara. Tiene una ilusión bárbara por hacer cosas diferentes, que esa ilusión nos contagia, gente que hacemos cosas diferentes, como es mi caso, cosas diferentes a esto. Y bueno, la verdad es que poco a poco yo creo que es un proyecto que nos ha ganado a todos nosotros, que somos la mayoría, o todos nosotros somos profesionales, todos creemos en el proyecto de Manolo y todos estamos ahí a su lado. Suerte, Manolo. Pues nada, muchas gracias a todos. ¿Tú quieres hablar, Marisa? Toma. ¿No? Bueno, pues... Manolo. ¿Qué he hecho yo? Que dic jo que coneguem a Manolo, gran artista, també gran presentador, però no Martín s'ha tocat bola en tota l'entrevista. No te... Que no, tal. Que dic que Marisa no, que mos diga algo també. Claro. ¿Con qué no? Va a parlar Marisa. Bueno, pues supongo que a mí me toca poner la parte de cordura porque veis que están todos un poco chiflados. La parte femenina aportará un poco de sensatez en este grupo que se han juntado y que creo que no tienen ni idea buena todos juntos. Nada, y pues como se suele decir, donde va la corda va el poal. A mí me ha tocado estar aquí un poco de rebote y aquí estamos. Molt bé, doncs ja estan presentats els projectes de les falles municipals per a 2017. Este projecte de València Cal a Travar, Manolo García i companyia, tot este gran equip, i el projecte infantil d'Anna Ruiz i Giovanni Nardín. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i ara, evidentment, estaran els artistes disposats als companys dels mitjans de comunicació per a qualsevol declaració més. Moltíssimes gràcies i molt bona vesprada.